arribat la primavera. Els marges de la riera, a la vora del camí i al costat de cada hort, hi naixien flors de tots colors. I en els horts, les tomaqueres, mongeteres i altres hortalisses i fruites també treien flors. I en un dels horts, un pagès hi va posar un espantocents. Els espantocents es trobaven molt bé allà clavats i encara que no es podia bellugar, era molt feliç. Tenia una missió per complir. Havia d'espantar els ocells que volguessin menjar els fruits de l'hort. I veia aquí que un dia, de bon matí, va passar pel camí de la riera un coninet molt atrafegat. On va estar atrafegat aquest coninet? On l'espantocents és que fa dies que volta pel camp buscant menjar, saps? Aleshores, el coninet va alçar el cap i va veure que el nas de l'espantocents era una gran pastanaga. Sisplau, espantocents, que em podries ajudar? Tinc molta gana i m'aniria molt bé poder menjar la pastanaga que et fa de nas. Home, coninet, és que és el meu nas, saps? Però vinga, si tu t'has de fer més servei, ja te'l pots menjar. Més tard, passà un pagès que anava a treballar a un altre hort. Aquest pagès feia estona que havia sortit de casa i havia marxat sense res. No es pensava pas que faria un dia tan primaveral. Quan va veure aquell espantocents amb el seu barret, se li acostà i li digué: si et plau, espantocents, que em podries donar el teu barret? Doncs jo vaig a treballar al meu hort i amb tant de sol no sé pas podria aguantar gaire estona. Home, senyor pagès, és que és el meu barret, saps? Però bé, com que és veritat que avui el sol escalfa molt, ja te'l pots emportar. Al cap d'una estona va passar un nen pobre que tot corrent pel camí havia caigut. De seguida que va veure l'espantocents, se li apropà i li digué: bon dia, espantocents, series tan amable de donar-me els teus pantalons? Els meus s'han estripat amb la caiguda i a casa no en tinc pas uns altres. Ja veig que tot que els meus pantalons estan apedaçats estan molt millor que els teus. Té, ja te'ls pots canviar. Quan ja es venia el sol i començava a refrescar, pel camí va passar una àvia que tornava de casa de la senyora Pepeta, la seva amiga, i tenia fred. En veure-la, l'espantocents li digué: on vas, senyora Conxilla? Soc molt vella i aquesta aigua humida de la riera em deixa enfredolida. Que et faria res deixar-me el gel que portes? Vaja, jo també el necessito, però segur que tu passes més fred que no pas jo. Pren el teu gel, que no et refredes. Uns dies més tard, l'espantocent va sentir uns plors molt estranys. Venien d'una bassa al costat de l'hort. Allà hi havia una colla de neguets amb la seva mare. Tot alçant la veu, l'espantocent els va preguntar: ei, neguets, per què feu tant de soroll? És que avui encara no he trobat res per menjar i els meus fillets ploren
mostrar-se els pantocets amb aquests granets de blanc de mort, els meus fillets ja no passaran fam. De mica en mica, els pantocets s'anaven desprenent de tot allò que necessitava. Fins i tot un pardalet que s'havia despistat a la colla va gosar demanar-li els cigonets que li feien ulls. I justament després del pardalet va passar per allà un grup afamant que li demanava palla per menjar. I els pantocets, un cop més, va donar el que li demanava. Ja no li va quedar res més per donar. I com que ho havia donat tot, al final ja no hi havia estat possible. Però segur que el conillet, el pagès, els ànecs, l'àvia i tothom a qui l'espantocell va donar alguna cosa encara se'n recorden i el porten en el seu cor. Fixeu-vos-hi bé, l'espantocell ja no hi és a l'hort, però està vivint en tots aquells a qui ha estimat i als quals ha donat. L'espantocell està molt